Un mapa sintetitza les característiques d'un territori. Els boscos, els conreus, els pobles on s'aplega la gent, les carreteres que els comuniquen... Però com s'obtenen aquestes dades? Com es capten? Captació primària de dades. Temps enrere, per a la realització d'un mapa, calia recórrer tot el territori mesurant tots els elements. Aquesta tasca requeria molt d'esforç i resultava extremament lenta. Però un mapa és una visió de conjunt d'un territori. Per tant, per elaborar-lo, res millor que enlairar-se. Des de les altures, la visió és idònia per al cartògraf. Avui dia, per enlairar-se, hi ha avions. Per això, els cartògrafs fan servir els avions per a la tasca de captació de la informació. L'Institut Cartogràfic de Catalunya disposa de 3 avions adaptats per a la presa d'imatges en vertical. La tripulació de cada avió és formada per un pilot, que s'encarrega de conduir l'avió, i d'un operador de sensors, que s'encarrega dels dispositius que capten les imatges. A la part inferior, l'avió disposa d'uns forats a través dels quals els sensors capten les dades. Abans de volar, es fa el corresponent pla de vol. A partir de la delimitació de la zona a volar, es dissenyen les passades de tal manera que qualsevol àrea a cobrir sigui fotografiada, com a mínim 2 vegades. Això permetrà obtenir, posteriorment, la visió estereoscòpica, és a dir, la sensació en 3 dimensions. El pla de vol es traspassa al sistema de navegació de l'avió. D'una banda, aquest sistema ajuda al pilot a seguir la trajectòria planificada, i de l'altra, controla la realització automàtica de la presa de fotografies sobre els punts previstos. En els avions de l'Institut Cartogràfic de Catalunya s'hi poden trobar diversos tipus de sensors. Per exemple, la càmera fotogràfica d'alta resolució, que permet captar imatges de més de 100 megapíxels. També s'hi pot trobar el sensor multiespectral que permet recollir informació en detall de l'espectre visible, molt útil per a determinar les característiques d'un territori, com ara la qualitat d'aigua, el tipus de vegetació... I el sensor làser, que a base d'enviar pulsacions làser sobre el terreny i captar-ne el retorn, permet determinar l'elevació dels punts amb molta precisió. L'avió porta, també, un receptor GPS, que determina la posició exacta en cada moment. Posteriorment, aquesta informació s'associarà a cadascuna de les imatges captades pels sensors. També disposa de l'anomenat sistema inercial. És un dispositiu que enregistra automàticament els canvis en la velocitat i en els angles. Això permet calcular, en un tractament posterior, la trajectòria i l'orientació de l'avió en qualsevol moment. Les dades captades en un vol es recullen en format digital i s'emmagatzemen en uns discos especials capaços de treballar en entorns aeris a gran altura. Un cop realitzat el vol, es recullen els discos i es lliuren al centre de càlcul de l'Institut Cartogràfic de Catalunya.
primer que es fa és comprovar la qualitat de les dades. Per exemple, s'examina que no hi hagi núvols en les vistes i que tinguin una distribució correcta dels colors. I que tot el territori hagi estat observat des de dos punts diferents per tal de poder crear la corresponent visió estereoscòpica. Una vegada comprovades, les dades entren en processos informàtics diversos, dels quals es deriven tres tipus de productes bàsics: fotografies d'alta resolució, imatges multiespectrals i models del terreny. Les fotografies d'alta resolució són captades per càmeres que tenen tres característiques: la gran resolució, el calibratge, o sigui, la mesura de la relació geomètrica entre càmera i objecte, i la compensació dels moviments de l'avió durant la captació. Aquestes tres característiques permeten calcular amb la precisió requerida l'orientació de cada fotografia i captar eficientment el territori. A partir de les fotografies orientades s'extreuen diferents productes: mesura d'objectes del territori en tres dimensions, extracció automàtica de models d'elevació del terreny o la generació de mapes elaborats com a mosaic de fotografies. Els sensors multiespectrals enregistren més informació que les càmeres digitals convencionals. Per exemple, el sensor CASI, quan grava una línia d'imatge, recull informació de tot l'espectre visible, però també de l'infraroig proper. Això vol dir que pot distingir diferents elements del territori de forma molt més precisa. Aquestes diferències espectrals són objecte d'estudi per a moltes aplicacions temàtiques, com la qualitat de les aigües, l'estat sanitari de les masses forestals o la contaminació lluminosa nocturna. Els models del terreny més acurats s'obtenen amb el sistema anomenat LIDAR. Aquest sistema permet mesurar coordenades tridimensionals de punts amb una precisió de fins a 5 centímetres. Es poden generar, doncs, models del terreny, de la vegetació o dels edificis. Els models del terreny, per exemple, es fan servir per fer mapes de risc d'inundacions. Com que la captació és ràpida, els vols es poden repetir periòdicament. Per exemple, es vola tota la costa cada any i es fan vols addicionals per estudiar els canvis a les platges quan hi ha tempestes. Els productes que es deriven de les fotografies aèries són les ortofotos, que combinen les propietats de les fotografies amb les dels mapes. Una ortofoto és una representació del territori feta a base de modificar lleugerament una fotografia. S'elimina l'efecte de la perspectiva i es reprojecta de manera ortogonal sobre el territori. D'aquesta manera, s'hi poden realitzar mesures lineals i càlculs d'àrees de manera precisa. Fotografies, imatges, models... Totes aquestes dades constitueixen els fonaments a partir dels quals l'Institut Cartogràfic de Catalunya elabora una àmplia gamma de productes. Científics, agricultors, urbanistes, polítics... Es multipliquen els usuaris i es multipliquen els usos dels mapes. Per això es multiplica, també, l'exigència a l'hora de recollir la informació. L'Institut Cartogràfic de Catalunya respon a aquest repte amb els mètodes i les tècniques més moderns.